Bona nit. Al Cardedeu Informatiu d'avui parlarem de les jornades feministes. Una sisena edició a la sala serà on hem tingut xerrades, col·loquis, la projecció del documental Resilients i música propera i amb veu femenina. També parlarem de la segona assemblea ciutadana de Cardedeu, una assemblea on s'han presentat els pressupostos participatius per aquest any 2020-2021. I a la secció de Cultura parlarem de la de Mari Xalabert, i és que aquest cap de setmana ha presentat un nou espectacle al Teatre Auditori de Cardedeu. Teatre i música i moltes sorpreses pel públic assistent. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. L'agroecologia i l'economia social i solidària han estat objecte de debat a Cardedeu. Divendres passat, una vintena de municipis de tot Catalunya van participar a la primera jornada de càrrecs electes de la xarxa municipal per l'economia social i solidària. Cardedeu va poder compartir amb la resta de municipis de la xarxa la seva experiència com a municipi pioner en empreses agroecològiques d'aquest tipus. Una vintena de municipis de tot Catalunya han participat a la primera jornada de càrrecs electes de la xarxa municipal per l'economia social i solidària, celebrada a l'Ajuntament de Cardedeu. L'agroecologia i l'economia social i solidària han centrat el debat d'una jornada que ha tingut com a objectiu compartir experiències i debatre sobre la nova llei d'economia social i solidària, així com crear sinergies dins la xarxa municipal. La xarxa és un espai en construcció que en aquest moment el que està intentant és crear un lobby de diferents municipis de Catalunya on s'intercanven experiències i s'està construint el coneixement i l'estratègia per fer l'economia social i solidària ben present en els nostres municipis. Tant el regidor de Desenvolupament Local i de Transició Energètica, Ramon Arribas, com el tècnic de l'Ajuntament, Iago Calvet, han explicat les principals actuacions a nivell d'agroecologia i d'economia social i solidària que es desenvolupen al municipi. Bé, nosaltres vam tenir ja el reconeixement perquè fa qüestió de 2 mesos ens vam incorporar a l'executiva, estem a l'executiva de la xarxa, i després en l'àmbit de l'agroecologia, tot i que nosaltres tenim molta feina a fer encara, som capdavanters i crec que som un referent. Per Álvaro Porro, president de la xarxa de municipis per l'economia social i solidària, aquesta primera trobada ha de servir per marcar les línies prioritàries de treball a la xarxa. Volem que la xarxa sigui sobretot algo útil perquè els ajuntaments puguem fer polítiques públiques per promoure i fer créixer l'economia social i solidària als nostres municipis. I creiem que una de les millors maneres de poder fer aquesta tasca és recolzar-nos entre municipis, intercanviant pràctiques, aprenent dels errors i encerts d'altres municipis, i per tant avui volem tenir sortir sabent quines són les necessitats, quines són les prioritats de tots els municipis i poder marcar-nos quines són, per tant, les instruments, les jornades que hem d'anar fent en el pròxim any. Actualment, l'Ajuntament de Cardedeu treballa en 3 eixos al voltant de l'economia social i solidària. D'una banda, busca sensibilitzar la població, també assessorar les empreses que vulguin treballar en aquesta línia i, finalment, incorporar el concepte com a forma de fer política dintre de la mateixa estructura de l'Ajuntament. Dijous passat, el grup socialista de Cardedeu presentava al ple municipal de febrer una moció per tal de tirar endavant una proposta d'infermeria permanent escolar. La moció va ser aprovada per unanimitat i insta la Generalitat a oferir un servei d'aquest tipus, sent Cardedeu municipi pilot. Creix la demanda per dotar els centres formatius d'una infermeria escolar. En aquesta línia ha estat aprovada per unanimitat al darrer ple de l'Ajuntament de Cardedeu la moció presentada pel Partit Socialista. La iniciativa, nascuda a Cardedeu, és instar la Generalitat per tal que tots els centres escolars públics puguin comptar amb una infermeria fixa. A més, Cardedeu s'oferirà com a municipi pilot per instaurar aquest servei. Claro, nosaltres, quan hem presentat la moció, el que nosaltres volem és que n'hi hagi una infermeria escolar en cada centre educatiu. Sabem que ara al principi serà molt complicat, també ens
instem a la Generalitat perquè nosaltres siguem un poble pilot on es faci una prova, que sí que és cert que pot ser que n'hi hagi un dia en un col·legi determinat n'hi hagi un infermer o una infermera i després un altre dia aquesta mateixa figura estaria en un altre col·legi, però la idea seria que n'hi hagi sempre, permanentment, un infermer o una infermera en cada centre educatiu. Segons la proposta, aquest tipus de serveis servirien tant per assistir en casos de primers auxilis com per una detecció precoç d'altres tipus de malaltia, especialment les lligades a trastorns alimentaris, abusos de substàncies o casos d'assetjament juntament amb els serveis de psicologia. La moció proposa que sigui la Generalitat qui assumeixi la despesa del servei d'infermeria. Hi ha gent que comenta: ostres, això seria, clar, els recursos per l'educació, sempre en curs, i no, tot el contrari, perquè el pressupost de sanitats, això seria d'agafat del pressupost de sanitat, només repercutiria un 1,32%. I a més seria un avantatge perquè la infermeria escolar, a part de tindre in situ qualsevol cosa que pugui succeir als col·legis o als instituts, la llista d'espera dels CAPs serien més curtes, perquè n'hi haurien coses que ja es farien als col·legis o als instituts i ja no fa falta que anem al pediatre o al CAP. El següent pas, un cop aprovada la moció, és instar la Generalitat perquè faci efectiva la petició. L'objectiu del partit, però, és que aquesta iniciativa s'extengui arreu de Catalunya, de la mateixa manera que actualment ja es fa a d'altres zones del territori espanyol. Aquest cap de setmana han tingut lloc al municipi les 6enes Jornades Feministes de Cardedeu. 3 dies plens d'activitats amb xerrades, concerts i vermuts per parlar de feminisme. Les Jornades Feministes de Cardedeu tornen un any més amb força i ja s'han establert totalment al municipi. Enguany es celebra la 6ª edició d'aquestes jornades, que han començat amb un monòleg a càrrec de l'Anna Polo, que ha substituït la tradicional ruta que es feia altres anys. Dissabte s'arrenca amb una xerrada amb la membre d'Endavant, Clara Sánchez, per parlar del feminisme liberal des d'una perspectiva crítica. També hi haurà la presentació del documental Resilients, estrenat l'any passat, que parla sobre l'escena musical feminista que està sorgint darrerament al territori. I la cantant de la Roca del Vallès, Laia Llach, oferirà un concert en directe. A la tarda segueixen les xerrades de ramaderia, feminisme, ecologisme i habitatge. Diumenge seguiran els actes a l'Espora per parlar de la lluita de les dones al Kurdistan i finalitzaran els actes amb un vermut de cloenda. Aquestes jornades feministes s'organitzen sempre abans del 8 de març, el Dia de la Dona, per començar a crear ambient. Les jornades feministes serveixen per crear ambient pel 8 de març especialment, no? Per ficar-nos al cap especialment de les dones la necessitat de sortir al carrer per reivindicar els nostres drets i reclamar que no volem viure en un sistema en què se'ns assassina sistemàticament i en què rebem una violència i una explotació específica només pel fet de ser dones. I aleshores les jornades feministes serveixen sobretot per crear caliu, però també ens serveixen per posar sobre la taula els debats que hi ha dins del moviment feminista més calents en aquest moment. En total, 3 dies farcits d'activitats, xerrades i concerts, sempre vinculats al feminisme. I seguim amb les jornades feministes, parlant ara del documental Resilients, que es va projectar la tarda de dissabte a la Sala Sarau. Un documental que, com ja s'ha anunciat, s'emetrà pel Canal 33 de Televisió de Catalunya. Abans, però, a la mateixa Sala Sarau es va fer una xerrada sobre el feminisme liberal. Bona tarda. Crítica al feminisme liberal, aquest és el nom de la xerrada, marcada dins de les 6enes Jornades Feministes de Cardedeu. Una xerrada que busca generar debat sobre el moment actual del feminisme i reivindicar les vagues feministes del 8 de març, que plantegen un canvi de model absolut organitzatiu a nivell mundial. Per parlar d'això, les jornades han comptat amb la participació de la militant d'Endavant Osan i de la CUP, Clara Sánchez. Una mica en confrontació en aquest feminisme liberal, que al final el que planteja és que determinades dones, no, com un grup molt reduït de persones, puguin accedir a determinats llocs de poder, que al final simplement el que fan és que agrair, doncs, que algunes dones puguin explotar-nos al lloc de treball, que puguin fer-nos fora de la feina, que vulnerin els nostres drets, no?, i que retallin els nostres serveis públics i un llarg etcètera. I al final és una reflexió més col·lectiva, no només meva, de que potser ens cal un feminisme, no?, que ho canviï tot, un feminisme que apel·li a totes les dones, a la immensa majoria de les dones, no?, i que faci tot un canvi de model de sistema. Seguit s'ha projectat a la mateixa Sala Sarau el documental Resilients, que tracta l'escena de les artistes al territori català. Cristina Madrid, la seva directora, ha visitat el municipi per a fer la presentació del projecte.
Vaig adonar que hi havia una història que no s'estava explicant o que s'havia explicat molt poc, que era la presència de les dones dalt dels escenaris, no? I sobretot com aquesta vessant més feminista de les dones dalt dels escenaris amb aquests discursos i amb aquestes reivindicacions que, a més, no són fruits d'un bolet, no? D'algú que surt de la nada, sinó que hi ha tot un moviment social darrere des de fa molts anys, que ara el que estan fent aquestes dones és donar-hi veu. Cristina Madrid és la primera vegada que fa de directora i per aquest documental ja s'han portat un premi inèdit. Dissabte celebrava la segona Assemblea Ciutadana de Cardedeu. La primera va ser el novembre per explicar aquest nou projecte i en aquesta segona s'han presentat els pressupostos participatius per aquest any 2020 i 2021. Segona Assemblea Ciutadana a Cardedeu. La primera es va fer el novembre amb la idea d'explicar projectes importants del poble. És per això que en aquesta segona assemblea s'ha explicat la segona edició dels pressupostos participatius. També s'ha fet un retorn dels pressupostos 2018-2019 per explicar en quin punt es troben les propostes fetes. Aquesta segona edició començarà a recollir propostes a partir del 9 de març, una nova edició amb moltes novetats. Posem a participació 400.000 euros, és la mateixa quantitat que el 18, però enguany tots són per propostes provinents de la ciutadania. Per tant, de totes les propostes que faci la ciutadania, n'escollirem fins a 400.000 euros. En poden fer en dues categories, grans i petites. Les petites seran fins a 60.000 euros i les grans fins a 150.000. Com a principal novetat, aquesta vegada les propostes seran totes ciutadanes. L'1 de maig començarà la fase de filtratge de totes les propostes, un filtratge que es farà entre l'Ajuntament i la ciutadania, així com tallers per acotar les propostes ciutadanes, concretar-les amb criteris tècnics i de la mà de la gent que faci les propostes. Del 5 al 19 d'octubre, totes les persones residents a Cardedeu majors de 16 anys podran votar entre les 20 propostes que es presentin. Una desena de nenes i nens van sortir dissabte del Museu Arxiu Tomàs Balvei amb una pasta de dents a una mà i un protector labial a l'altra, però aquests productes no eren pas de supermercat. Anem a veure com aquests nens i nenes han après a fer aquests productes de manera artesanal. La pasta de dents és un producte que estem acostumats a comprar al supermercat, però amb alguns productes bàsics també la podem fer a casa. Amb ingredients com bicarbonat, argila blanca, infusió de farigola, oli de coco o estèvia, es pot fer una pasta dentífrica casolana que, a més, la poden fer servir els infants i no porten sucre afegit, a diferència de les que trobem als establiments, que perquè tinguin bon gust se'ls hi afegeix aquest edulcorant. La Cristina ha estat l'encarregada de dinamitzar aquest taller familiar en què han participat més d'una desena d'infants, acompanyats de les seves mares. En aquest taller, a més, els petits de la casa han après a fer un protector labial natural. Cera d'abelles i una base grassa, que pot ser, en aquest cas, nosaltres hem fet servir l'oli de coco, perquè també jo l'he triat perquè és més fàcil de trobar. Ara, actualment, a qualsevol supermercat en trobes, o en dietètica, si volem agafar un que sigui més ecològic. Podem fer servir manteca de karité, manteca de cacau, que és el que potser els coneixem més, però hi ha altres productes, doncs cera i oli de coco. I això és, es crea una, com una espècie de mantega que ens ajudarà a protegir-ho. Que senzillament és això, que les que ens venen, doncs ja tornem així, hi ha parafines i hi ha producte derivat del petroli, que no cal. El resultat, una pasta de dents casolana i un protector labial sense residus, econòmic i que, a més, es pot fer en família. Arribar als 100 anys no és una fita senzilla. Tant és així que fins i tot aquells que ho aconsegueixen reben una medalla oficial per part de la Generalitat. Però el que realment voldríem saber tots és quin és el secret per aconseguir-ho. Ràdio Televisió Cardedeu hem bufat les espelmes dels 100 anys de vida amb la Rosa Roger i hem aprofitat per preguntar-li. Doncs nosaltres avui ens hem vingut a fer una celebració de les grosses i és que no tots els dies es celebren 100 anys. Estem a casa de la Rosa i ara anem a veure com porta aquesta celebració tan especial. Hola, bon dia. Ets la Teresa, oi? Sí, sóc la Teresa. Com estem? Doncs molt bé. Molt bé. Avui hi ha festa a casa, no? Molt grossa, sí, és molt important. Com està la Rosa? Està perfecta, ella encantada, entusiasmada i està, no sé, molt emocionada. Doncs mira, li portem un regalet. Què et sembla si l'anem a veure? Moltes gràcies, passeu, passeu. Que la medalla diu...
Va rebre visita oficial, no, també? Ah, també, sí, va venir a ser alcalde, i la medalla de la Generalitat, i, bueno, molt maco. Doncs ara anem a veure si ens ho explica. Hola, Rosa, com estem? Com estem? Un batonet. Molt bé. Per molts anys, eh? Gràcies. Miri què li portem. Tinc de bufar. Estaria bé, però s'ha de demanar un desig abans. Ah, que pugui viure molts anys encara? Clar que sí, no, no es talli, eh? No, vull dir, no, això. Tada no, que pugui viure molts anys i que pugui estar tan, tan solament tan bé com ara. Que no em petjori massa. Si tinc d'estar malament, que Déu se m'emporti. Però no, jo la veig estupenda. Però si puc anar aguantant així, jo encara estic bé. Clar que sí. Encara tinc ganes de viure. Clar que sí. Doncs apa, amb el desig fet, ara hi podem bufar, eh? Ara ja puc bufar. Força, força, que l'ajudo. Ap! Ara! L'he ajudat una mica, eh? Però no s'ha vist. Oi que no s'ha vist, això? Sí. Sí, m'han pillat sí. Directament. Escolti'm, i quin és el truc per arribar als 100 anys? Perquè no és fàcil, això, eh? Com s'ho fa? Com s'ho fa vostè per mantenir-se tan bé i arribar als 100 anys així tan, tan esplèndida? Doncs pues mira que no sé com ho he fet, però de jove no havia patit molt, jo havia treballat molt i havia patit molt. Ara sí, ara fa uns anys que estic aquí a la Glòria, aquella noia només... Em cuida com si tingués una floreta que cada dia se la mirés i vinga, va, ara li portaré això, ara li portaré allò. De més petita, oi, que havia crescut a pagès, vostè? De pagès? Havia crescut a pagès, oi? On estava? Tota la vida. I arrossegons per terra, segant herbes per les vaques i pel bestiar. Tenia 16 anys, es va esclatar la guerra. Llavors els meus germans van marxar a la guerra. I jo em vaig quedar amb el meu pare, que era invàlid, i la meva mare, mig cega. I sé que quan van marxar els meus germans es van deixar tres vaques, un cavall, jo què sé, tot el bestiar, eh? Doncs, i jo els vaig anar comptant, tot, les vaques, tot ho vaig anar comptant, fins que van tornar ells. Van tornar els germans. Però vaig treballar com una mula, eh? No ho sap ningú el que vaig passar jo. Però ho vàrem aguantar tot, tot. Soc valenta, ho vaig aguantar tot. Aquest cap de setmana de Marí Xalabert estrenava espectacle al Teatre Auditori de Cardedeu amb Sold Out, una nova obra que fan en format teatral, un element totalment nou per a la companyia. Soc feliç és la nova proposta de la companyia de la de Marí Xalabert. Aquesta vegada un concert espectacle participatiu creat per a públic familiar. És un espectacle diferent als de la de Marí Xalabert, amb una proposta teatralitzada però com sempre amb molta música, cançons de sempre i cançons noves per l'espectacle com la de Soc feliç o Vull rectificar. Hem volgut pensar també amb tota la família. Cada vegada més volem fer espectacles que enganxin a tots i on els pares i les mares riguin i s'ho passin bé i participin també de tota la trama i on els nens petitets, els nens grans, els avis, tothom pugui gaudir. L'espectacle dura 60 minuts amb la veu de la de Marí Xalabert i també d'en David i la Caterina Cuspinera, acompanyats pel Marc Mas, la Laia i l'Adrià Martínez com a músics. Un espectacle teatralitzat que s'ha estrenat per primera vegada a Cardedeu. Ens fa molta il·lusió estrenar aquí a Cardedeu a casa. Hem estat durant tota la setmana aquí al teatre i ha sigut un plaer poder tenir el teatre a disposició per poder fer tots els assajos i avui serà el primer dia on aquí hi ha a Cardedeu tots els amics i el públic que ens podrà venir a veure. Si t'has perdut el nou espectacle de la de Marí Xalabert amb Soc feliç a Cardedeu, encara estàs a temps per veure'l a altres municipis de tota Catalunya. Divendres, al Tarambana es va fer la presentació del llibre I tu sols tu, de la valenciana Isabel Canet, un llibre inspirat en cançons de grups valencians com Obrim Pas, Diluvi o Pupiles. Un llibre molt genèric i alhora personal, on l'autora fa les seves pròpies versions de les cançons valencianes. Un canvi de vida la va portar a la cultura i la música va acabar picant a la seva porta.
En una assemblea ciutadana a Gandia va conèixer el Pancho, cantant de zoo, o a Carles Pastor. En aquest moment, l'escriptora Isabel Canet va començar a utilitzar la música com a font d'inspiració i va escriure un conte relacionat amb una de les cançons de Novembre Elèctric. A partir d'aquí va començar a crear diversos contes inspirats en cançons de grups valencians. De fet, el llibre porta el títol d'una de les cançons més famoses de Diluvi, que s'ha convertit en una cançó referent del feminisme, I tu, sols tu. El pròleg està escrit per la Flora Sempere, cantant del grup, i tots els contes porten anexa el títol i l'autor de la cançó a la que fan referència. Dins del conte s'hi troben fragments de les pròpies cançons. A partir de les cançons, que són cançons molt conegudes per tots, he inspirat, he escrit uns contes que volen fer un retrat de la societat actual des d'una perspectiva crítica, centrant-me en temes tan importants o tan de debat actual com la violència de gènere, la precarietat laboral, la gent que treballa sense papers, o el drama que viuen els refugiats que arriben a les nostres costes del Mediterrani buscant una vida millor i troben que el que es troben és un malson. I tu sols tu és també un reclam a la visibilització dels grups i cantautors valencians. Un llibre que és un homenatge a la música actual perquè d'alguna manera és una gran manifestació cultural que en les últimes dècades crec que ha tingut una autèntica eclosió a casa nostra, en la nostra llengua, i d'alguna manera està afectant i està enriquint també la literatura, la poesia, totes les arts, i crec que això ho hem d'aprofitar. La música s'ha convertit en referent per a també la literatura. Escrits en primera i tercera persona, els 13 relats que componen el llibre descriuen històries personals de tall realista sobre relacions amoroses, contades i o protagonitzades majoritàriament per dones. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació podreu veure el ple ordinari del mes de febrer de dijous passat. Recordeu que cada matí de 9 a 12 podeu escoltar el programa de ràdio en directe Territori 17, coproduït per Ràdio Cardedeu al 90.7. Nosaltres tornarem dijous. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.